Cala Vidra és una de les cales més espectaculars de l'Ametlla de Mar i de les Terres de l'Ebre i, per tant, una de les cales més buscades pels turistes en els cercadors. És una cala d'una gran bellesa interior i subaquàtica. Cala Vidra està situada sota les restes del castell de Sant Jordi d'Alfamar, segles XII i XVII, en l'espai protegit de Sant Jordi. Cala Vidra treu el nom de les seves cristal·lines aigües i és una de les millors zones on practicar el submarinisme. Si parlem de la bellesa interior d'aquesta petita cala, de 60 metres de llarg per 20 d'ample, direm que és una platjola amb una combinació de sorra i petits còdols. El seu accés a l'aigua és de suau pendent i el seu onatge, moderat. El fons marí de Cala Vidra és idoni per a la pràctica del submarinisme. Si ets amant d'aquesta pràctica, en aquesta petita cala hi trobaràs dos itineraris diferenciats. El primer, en direcció a la cala Sant Jordi i amb una profunditat màxima de 9 metres, és força llarg però no presenta gaire dificultat, la qual cosa convida a fer diferents passades per no perdre's cap detall. L'altre recorregut és en direcció a Cala Forn i permet contemplar una formació rocallosa amb dues cavitats accessibles, una des de cada cala, i amb dues de fàcil accés.